Les ganes de fer riure tornen a unir sobre els escenaris els pallassos Toti Turonell i Pere Osta. D'Escargots, un dels seus espectacles conjunts com a companyia Slow Low, estrenat l'any passat a la Fira Tàrrega, n'ha nascut la seva darrera proposta, Nothing de Nothing. Tot i estar pensat com a espectacle de carrer, dissabte es va poder veure a la Sala del Casal d'Argelaguer, municipi que la passada primavera va acollir precisament un assaig obert d'un altre dels espectacles de la companyia. És un espectacle d'humor surrealista, per petits i grans, on tothom pot riure una estoneta. Hem actuat a diferents llocs, a Fira Tàrrega, a la Mostra d'Igualada, i a tot arreu la gent surt supercontenta i tothom encantat. I també va ser així a Argelaguer, on l'espectacle d'humor visual de Turonell i Osta va ser un dels actes més participats de Sant Dames. Destaquen també la gimcana naturalista o la ja tradicional exhibició del Club Patinatge Artístic Olot al Pavelló del Poble.